Al llarg de la història, l'ésser humà ha generat gran nombre de referències icòniques per a comunicar i narrar històries. Donem la benvinguda al nostre expert en cultura audiovisual, el professor Guille Mieza. Aquesta hora i arribat aquest moment, arriben també les històries increïbles del nostre narrador preferit, perquè s'ha convertit en un grandíssim narrador. És el professor Guille Mieza. Bona Hola, tarda. Bona tarda, què tal? Com estàs? Aplaudiments i tot avui. Home, que... sí. Molt agraït al públic assistent. Els hi encanten les teves històries. I com les expliques? Perquè, clar, les històries... estan allà, pues no? Doncs mira, m'han anat molt bé, perdona que talli aquests aplaudiments, perquè van molt a col·lació del que parlaré jo avui, perquè m'han recordat una mica les sèries ochenteres. Oh, hi havia aplaudiments sí. I risses enlatades i aquestes coses. I avui parlarem una mica d'això, perquè... Gràcies. Espereu, encara no he començat. Calma. Em sento una mica com a l'Urkel, ara. Qualsevol cosa que feia... He sido jo? Sí. Aquí ja hem parlat de... En veritat, hem parlat de moltes dècades de la història del cinema. Aquí vam parlar del cinema dels 90, sí. Que vam fer com una espècie de radiografia del que va ser el cinema dels 90, el cinema del sol, el cinema de les referències, el cinema del videoclip... Vam parlar del cinema dels 2000, fent referència que mai havíem llegit res del cinema dels 2000, que semblava que era una dècada, que havia quedat com diluïda, dissolta. Vam parlar de les conseqüències de l'11 de setembre en el cinema dels 2000, perquè va ser als principis de la dècada. I també vam parlar del nou Hollywood dels 70, de la generació de l'èxit, del que va suposar l'arribada de Coppola, Scorsese, Spielberg, i de l'adveniment d'un nou concepte que es deia el del blockbuster. I clar, ja tenim el cinema als 70... dels 90, dels 2000... Tenim allà un hueco, no? Tenim allà un hueco d'una dècada que a més ens representa molt, molt i molt per generació. Bueno, jo no havia nascut, però sí, sí. No, clar, sí, jo tampoc. Sí, clar, tenim 19 anyets. No rigueu tant, que no fa tanta gràcia, va. Però bueno, com que no m'agradaria fer una radiografia simple i senzilla, jo parlaré del cinema als 80, però vist a través d'un punt de vista que potser no se n'ha parlat gaire, perquè el que tu potser no t'has enterat molt és que durant 10 anys t'han estat colant i t'han estat introduint propaganda ideològica com mai abans. Què dius? A través d'un cinema que va arribar a la societat mitjana, que va creuar fronteres i totes les pel·lícules, sèries que vèiem, al darrere hi havia un ronron, hi havia uns altos estamentos, que una gran maquinària on el que t'estava venent era tot un merchandising del que és el patriotisme nord-americà. El cinema als 80, la dècada dels 80, si parlem de Nord-Amèrica, si parlem de Hollywood, hi ha un màxim representant, és la gran dècada de Ronald Reagan, perquè és un president que va estar el 81 al 88. Igual que Margaret Thatcher, que va estar del 79 al 90. És a dir, són com dos líders que estan com molt emmarcats en una dècada. Repassem una mica en què va consistir una mica la política de Ronald Reagan i després veurem les connexions que té amb aquest Hollywood. Reagan va succeir a Carter, que va deixar una nació bastant malalta. Avui estem parlant de l'any 79, havíem deixat el cas Watergate, la crisi dels missils... El que va fer Reagan, que era un polític molt de dretes, va ser reviure la fe en la lliure empresa, d'acord? Va reduir les taxes marginals i va fer reviure l'economia. Juntament amb Margaret Thatcher, van revifar un entusiasme renovat per l'empresariat i el lliure mercat. De fet, Reagan era contemplat com un conservador social i sovint parlava dels nostres valors, atenció, és important, de la fe, la família, el treball i la comunitat. També s'ha de dir, a favor de Reagan, que tot i que era molt de dretes, s'ha de dir que poques vegades va utilitzar el govern per imposar aquests valors. I això era algo nou. El seu conservadorisme, advocava per una menor presència del govern, que el ciutadà notés menys a les seves espatlles el govern, fent una política de dretes. Potser aquí va ser la clau del seu èxit. En la seva primera intervenció inaugural, és a dir, res més ser president, va proclamar: en la present crisi, el govern no és la solució al nostre problema. El govern és el problema. Ostres! Estic donant unes claus que després retomaremos, eh? Val, és important, això. Per arribar al poder i dir això és molt fort, eh?
Sí, també és una manera de dir, i jo estic aquí per canviar-ho. Sí, clar, clar. I tu no notaràs el govern a partir d'ara. Però fins ara el problema ha sigut el govern. Uh-huh. El problema ha sigut el govern, eh? Després parlem de Rambo, El retorno del Jedi, Indiana Jones, i on totes giren entorn a aquesta idea. Va donar un impuls al poble nord-americà i va estar disposat a aixecar la moral del país i a injectar un cert optimisme. De fet, és una de les característiques de l'era Reagan. És aquest optimisme o aquesta, o que ens venien la nació americana plena d'optimisme. Els colors, els videoclips, les grans comèdies dels 80... En pro d'això, va decidir centrar el seu mandat en la recuperació del benestar econòmic. Es va centrar molt en la classe mitja. Uh-huh. Farem rica la classe mitja. I per això Reagan es diu que va ser el capdavanter del més fervent dels de l'optimisme més fervent. Val. Allò s'estava cociendo en la societat americana, podem dir. Eh? Uh-huh. Va reduir la burocràcia i ell va arribar a dir... La seva filosofia resumeix en una frase personal que va dir que voldria que la mort i la jubilació vinguessin juntes. És a dir, treballar fins a morir. Exacte. Això ve molt a cor o està molt relacionat amb l'esperit del yuppie, el yuppie dels 80. Ah. Et sona el concepte de yuppie? És algo que s'ha perdut ara, eh? Sí. Però el yuppie era aquell jove emprenedor dels 80, amb corbata gran... Jove executiu, no? Jove executiu, sí, agressiu... Sí, amb el maletí, i vinga, sí. Corre, i tot el dia treballant... Tot el dia treballant, sí. Aquí estem. És que una manera més que veiem, que el que veiem en el cinema, era part de la doctrina Reagan, que volien que treballessis... Una mica el que va passar després de la crisi és que volia... Que tothom vol que siguem emprenedors. Sí, és veritat, emprenedor, sí. Emprenedor, l'emprenedoria. Que és, per què? Jo no vull ser emprenedor. Jo vull que algú em contracti. Exacte. I en el fons el que hi ha darrere de has de ser emprenedor és crear empresa per donar el futur d'un lloc de treball. Pues una mica als 80, com que veníem d'una crisi, a la crisi dels 70, va venir això, igual que nosaltres veníem d'una crisi, i va, vull dir que l'història es repeteix. Mm-hmm. D'acord? Sí. I per tot això es va fer servir d'una propaganda exemplar per la seva eficàcia, perquè no oblidem que els orígens de Ronald Reagan estan en Hollywood. És veritat, era Ronald actor, Reagan era no? actor. Uh-huh. I va sortir, no es va fer superfamós, de fet no va estar en el cercle del Star System, però sí que va tocar tecles, va fer una sèrie de televisió, va fer diverses pel·lícules, i sabia molt bé el que es feia en la seva propaganda política quan va decidir que Hollywood seria el seu gran aliat. I va carregar... Perquè això és una cosa important. El cinema dels 80 es diu molt que és el cinema de l'entreteniment, el cinema de l'evasió... I aquí està la clau de l'èxit, perquè l'efecte propagandístic del cinema resulta molt més efectiu per l'espectador si actues sota l'aparença de l'entreteniment. Perquè te la fiquen més lleugerament. És a dir, jo no et faré una pel·lícula política, et faré una pel·lícula d'un extraterrestre que ve a salvar una família. I no te'n donaràs ni compte del que no t'estic explicant. Però aquest extraterrestre el que t'està dient és fomentar la família ha d'estar unida, i quan jo marxi intentaré seguir igual, sense mi. Aquesta figura és el propi Ronald Reagan, és el president que ve a ficar els punts sobre les is. Mm-hmm. I aquesta càrrega ideològica és de la que avui m'agradaria parlar, perquè avui parlaré de Hollywood i la propaganda ideològica durant l'era Reagan. Vinga, doncs tornem al món del cinema i comencem amb els exemples, amb la xitxa, que és lo divertit, no? Sí, home. Pues una de les comèdies més taquilleres durant l'era Reagan, és a dir, durant els 80, va ser Los Cazafantasmas. On s'observa com de forma implícita aquest tipus de cinema comercial funciona com a dispositiu cultural en la reproducció de l'hegemonia neoliberal. Ui, què vol dir això? L'hegemonia neoliberal vol dir visca el capitalisme i visca la meva política, en aquest cas, de dretes. Uh-huh. Aquesta pel·lícula reprodueix el discurs riganista del govern no és la solució, sinó és el problema. Val. Perquè si revisem la pel·lícula, ara jo quan ho vaig llegir vaig haver de tornar a veure la seqüència en qüestió, o sigui, ara parlaré d'una seqüència i diràs, no me'n recordo. Però quan la tornis a veure diràs, ai, tenia rebrodilla. Mm. En aquesta pel·lícula, els dolents, que és el que passarà molt sovint en les pel·lícules dels 80, el dolent sol ser a gent que treballa per la CIA, gent que treballa per l'Ajuntament, gent que treballa sota... que són funcionaris. Uh-huh. Els funcionaris solen ser els culpables de les coses, inclús en les comèdies.
De fet, és per culpa dels funcionaris que els alliberen els fantasmes que han anat caçant els caçafantasmes, ah, i per això surt el Michelin al mig de la ciutat, sí, i per això sí, passen totes aquestes coses que són per culpa d'uns funcionaris. Uh-huh. De la mateixa manera, parlant d'una gran pel·lícula que és molt metafòrica dels 80, l'antagonista de la segona entrega de Rambo... Ja parlarem de Rambo, que és del... Sí. La primera no es deia Rambo, per cert, es deia Corralado. Uh-huh. I la segona no es deia Rambo 2, es deia Rambo. El que la gent coneix com Rambo 1 i Rambo 2. Però en veritat era Corralado, Rambo i Rambo 3. Aquestes coses que dius, bueno, no passa res. Vale. Vale, en la segona edició de Rambo és per culpa d'un buròcrata de la CIA, que és el que traeix a Rambo, que fa que Rambo torni a la guerra i tot això. I Rambo és important perquè representa l'heroi i representa que és... que l'heroi com a màquina de matar, que sol fer ús de les grans armes i segueix en bona part la línia marcada per Reagan, aquesta retòrica més bel·licista i a una despesa militar més potent, perquè recordem que durant l'era Reagan és un, com, no va caure el mur de Berlín perquè va caure el 89, que ja estava a Bush, però va ser Reagan el que va fer totes les converses amb Gorbachev, el que allanó el camino, el que va guanyar la Guerra Freda. Uh-huh. Diguem-ne, va ser Ronald Reagan, gràcies a que Gorbachev estava com obert a xerrar, eh? Uh-huh. Rambo simbolitza l'eficàcia de la brutalitat i les escenes d'acció actuen en aquest mateix sentit. És a dir, Rambo és Nord-Amèrica. Uh-huh. Rambo també representa l'individualisme nord-americà, portat al més pur extrem. Recordem que Rambo va d'un excombatent del Vietnam que es queda sol en un poble. En aquest poble lo toman por un vagabundo. En un poble enemic, diguéssim. Un poble americà. No? Americà, sí. És? Ah. Sí, sí, tota la pel·lícula de Rambo passa en un poble de, uh-huh, del Deep America. Uh-huh. I llavors allà, com que ve de la guerra, diguem-ne, el rebutgen, que és un sentiment com molt dels exsoldats de Vietnam, uh-huh, que els van sentir com molt repudiats, que ja també el repudien, i el torturen, també un policia, perquè es creu que està robant, i llavors ell s'amaga al bosc, i a partir d'aquí comença tota una voràgina d'aconteixements, que és una pilota que es va fent gran, i Rambo reviu els seus records de guerra, i es creu que està lluitant contra el Vietcong, quan en veritat són els policies policies, un altre cop els dolents, uh-huh, recordem això dels funcionaris com els dolents, sí, sí, per culpa de l'Estat, i ell, vull dir, l'individualisme aquest nord-americà de jo sol m'ho podré fer, d'acord? Uh-huh. El president... Als pocs mesos d'estrenar la pel·lícula comentava: després de veure Rambo a nit, sé el que he de fer la pròxima vegada que això passi. Estava fent referència a l'alliberament d'hostatges nord-americans al Líban. Al Líban van segrestar uns hostatges nord-americans i va fer referència a aquesta pel·lícula de Rambo. I això no és val a dir, perquè el que està dient és recolzo el discurs de Rambo. Uh-huh. I el discurs de Rambo té molt més a sota del que pot semblar, que no és només una pel·lícula bèl·lica d'acció, de disparos i de bíceps, sinó que darrere hi ha tot un discurs. I també va arribar a dir, i amb l'esperit de Rambo deixa'm dir-te que aquesta vegada guanyarem. I amb l'esperit de Rambo, ja feia referència. Sí. És curiós també que Rambo, tot i causar grans danys materials a la primera, que passa a Amèrica, com hem dit, a un poble americà, només hi ha una mort que passa més de manera accidental, perquè les hèlices d'un helicòpter crec que es queden contra unes roques i cau sense voler, mentre que la segona, que l'acció transcorre ja al sud-est asiàtic, la quantitat de morts és increïble, amb la qual cosa també t'està donant a entendre la supremacia blanca i que el poble nord-americà mereix viure mentre que els altres no deixen morir. Sí, sí. I finalment el diàleg que a Rambo és a Corralado, és molt famós el diàleg que manté Rambo amb el coronel Truman, el "no me siento las piernas". Ah, exacte. Saps? Perquè en veritat aquest discurs, que dura en veritat 20 minuts de pel·lícula, és bastant llarguet, és l'escena més propagandística del film. De fet, Rambo, o sigui, Rambo, quan està com encerclat ja per tots els policies, al final els policies diuen que l'única manera d'enxampar-lo és trucar al seu coronel de Vietnam d'aleshores, el seu pare militar. Uh-huh. I el truquen perquè vingui, perquè el convenci que deixi d'aliar-la. Vale? I tenen una escena molt famosa en què ja estan 10 minuts parlant i Rambo es posa a plorar i s'entrega. Vale? Però en aquesta conversa és important perquè Rambo li recrimina al coronel Truman que res s'ha acabat, que ell va fer tot el necessari per guanyar la guerra, però que algú no els hi va deixar guanyar. Alguien no nos dejó ganar la guerra. Alguien no nos dejó ganar la guerra. Cuando yo llegué a América, había gusanos que me llamaban asesinos. Al poble americà. Sí. Gusano, asesino. Rambo diu, aquí la meva vida civil no val res. De fet, no pot aconseguir ni feina. I finalment Rambo esclata en llàgrimes i s'acaba la pel·lícula. Però la pel·lícula s'assuma així al discurs de Reagan en la seva particular revisió del Vietnam. Perquè compte que Vietnam... Quan Reagan va arribar al poder, el 81, Vietnam havia acabat només feia 5 anys.
als 75, 6 anys. És a dir, era algo molt recent, la guerra del Vietnam. Sí. I ja s'havien fet moltes pel·lícules als 70 de la guerra del Vietnam, on hi ha El Cazador, s'havia fet Apocalipsi Now, és a dir, era una temàtica molt vista en el cinema dels 70, en aquest cas, eh? En el cinema de Hollywood. Però mai s'havia donat aquest punt de vista que seran nou als 80, en què per primera vegada es diu que aquest algú no em va deixar guanyar, es diu que va ser per culpa dels polítics. És a dir, els que van guanyar no van ser els combatents que vam anar a lluitar, sinó van ser els alts estaments. O sigui, la política no ens va ajudar en res. No. La política va ser la culpable. Sí, sí. I això serà com nou en el discurs nord-americà, en el discurs de Reagan, en el cinema dels 80, hi haurà tota una sèrie de pel·lícules on els guerrers de Vietnam, diguem-ne, no se sentaran recolzats i diran també que l'enemic serà el poble. No. I per això es fomenta l'individualisme, és a dir, ningú t'ajudarà, sigues tu sol. Born in the USA, aquí estàs tu sol, sigues un yuppie, fomenta la teva empresa... Tira endavant. I tira endavant. Uh-huh. Això és un típic també dels 80. Amb tot això, l'era Reagan hem de dir que fomenta un retorn al militarisme. Durant l'era Reagan també hi va haver una cosa que es va dir la Guerra de les Galàxies, que no estic parlant de la pel·lícula, sinó que va haver... No va arribar a ser una guerra amb morts, però sí que va ser com una disputa, una més, de la Guerra Civil, no, anava a dir, de la Guerra Freda entre russos i americans, per la conquesta espacial de... Algú de l'Sputnik i de l'Apolo, no sé quina història va ser. Però sí que va haver com un retorn a la despesa del militarisme. I sorgirà una voràgina de pel·lícules probalicistes que idolatraran la guerra i la violència com a eina de poder de la nació nord-americana. La dècada dels 80 és una dècada de cinema bèl·lic. Si en els 70 la crítica anava dirigida al per què estàvem allà, en els 80 es converteix en per què estàvem allà i no vam acabar la feina. És a dir, la crítica de per què no vam acabar, és a dir, per què no vam guanyar, com és que vam marxar d'allà, què vam fer malament. Què va passar? Si jo anava allà per guanyar, què és el que va passar? Que és un plantejament que reneix amb el govern neoconservador Ronald Reagan. Són un exemple Top Gun, Rambo, Desaparecí en combate, aquesta és de Chuck Norris. És veritat, sí. El Sargento de Hierro, El Submarino, Comando, una de Schwarzenegger. Hem de dir també, per fer justícia, que hi ha un parell de pel·lícules, que potser són les més famoses bèl·liques dels 80, que no segueixen en aquesta línia, que potser per això es van fer més famoses, que són Platoon i La Jaqueta Metàl·lica, que en veritat el que fan és una visió molt més contrària a això, és a dir, molt més crítica, molt més d'allò va ser una xorrada des del minut 1. I no va servir absolutament per res. Aquesta etapa del cinema nord-americà contrasta molt amb la serietat i la profunditat de la que parlàvem en el capítol anterior del cinema de Hollywood, ens que dèiem que tot era una visió com molt sèria, com molt crítica, com molt... Ara els 80 no. Amb Steven Spielberg com a màxim exponent, sí. Tot això es convertirà en un cinema de pura evasió, amb una funció d'entretenir l'espectador i evadir les seves preocupacions diàries i també les seves responsabilitats. Seran pel·lícules que en la seva essència seran històries senzilles, amb poca profunditat, es representaran en escenaris diferents, en moltes ocasions fantàstics, d'altres èpoques... En definitiva, el que busquen és traslladar l'espectador del món de la pantalla per evadir-se de les seves preocupacions diàries, és a dir, el desig d'evadir la responsabilitat. Són pel·lícules que semblaran que estan dirigides cap a nens, però no. Des del principi ja està dirigides a que tu, a pare de família, vés-te'n amb el teu nen. Els dos disfrutareu. I en una mica era una mica això de, bueno, de fugir de la responsabilitat per no pensar molt en el que està passant. Això era molt de Reagan, o sigui, treure't el govern de les teves esquerres. No t'enteraràs, però jo et cuidaré, jo t'aniré fent un massatge. I això és molt perillós, això és molt tòxic. I tant, que sí. Després ja s'ha vist que així ha sigut. Aquest fet també pot implicar rescatar valors que l'adult feia temps que havia abandonat. És a dir, jo com a adult, quan veig Indiana Jones, rescato una sèrie de valors que s'havien anat diluint durant els 70 i que ara em recorden. Són valors que precisament promovia la doctrina Reagan i el seu discurs de retorn al patriotisme, a la família, als valors catòlics... I tot això cobrarà forma als 80 en pel·lícules infantils que en el fons el que t'estan fent és recuperar els valors de quan eres nen. És a dir, rescatar els valors dels anys 50, de l'era Eisenhower. Has vist que... Que lío, eh? Que tòxic, que pervers. Molt. Que fantàsticament pervers. Molt, molt, molt recargolat, però molt ben pensat. Molt ben pensat, de fet. Si tu te'n recordes de Top Gun era una pel·lícula molt senzilleta, d'avions i tal, però en veritat que hi ha darrere és la Marina
per tal de posar fi a la crisi de reclutament que venia patint des de feia 10 anys. És veritat. O sigui, ningú s'estava apuntant... La Marina estava en crisi, estava dient, però, clar, havíem parlat de la guerra del Vietnam, ningú posava interès en la guerra. Perquè hem d'anar allà. Com a molt el que m'agrada és agafar bazooka i disparar, però el mar o els avions no m'interessen. I llavors es va produir, es va donar forma a aquesta pel·lícula... I tothom volia estar... Pagada totalment pel govern dels Estats Units. I, de fet, van prestar portaavions, avions, pilots, suport en les coreografies aèries. Van reescriure el guió, perquè en la primera versió del guió de Top Gun, Maverick, que és Tom Cruise, s'enamora d'un altre pilota d'avion. Uh-huh. El que passa és que la Marina va dir no, que això està prohibit en la nostra Constitució. Dos reclutes no se poden liar. No pot ser això, I llavors no van fer que fos una psicòloga. No sí, una assistent, és. Una ajudant, sí. Sí. O així, ja. De fet, la naturalesa propagandística del film és molt heavy. De fet, és un anunci de reclutament d'hora i mitja. I, de fet, al principi de la pel·lícula ja es deixa com molt clar que surten unes lletres mentre són una música així com... amb un amanecer o que diu que són els millors pilots de combats del món, Top Gun, només sí, arriben els millors, tu has de ser el millor, la doctrina aquesta de una altra vegada retorna a l'individualisme, has de ser el millor, no pots ser un més, has de ser el millor. I de fet l'armada no va deixar escapar l'oportunitat i va aprofitar l'enorme èxit de la pel·lícula per instal·lar llocs de reclutament en algunes de les sales de Nord-Amèrica de cinema. No. És a dir, tu quan sorties... Sorties del cinema i et podies apuntar a la Marina. Sí, sí. Oh. I va funcionar, eh? Olla, és molt fort, Tu pensa que la pel·lícula ofereix una imatge molt idealitzada de l'Acadèmia Militar. Sí, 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 clar. Llavors tu surts allà dient que... Home, jo vull ser pilot, clar. Un mes. Sí, sí, sí. I de fet hi ha una altra cosa molt més perversa. A la pel·lícula, Maverick, el personatge de Tom Cruise, vol netejar el nom del seu pare. També, sí. Perquè ell havia fet algo que no se sap molt bé no que havia fet. No acaba d'estar clar, però... Havia estat ultrajat de manera injusta. Però havia sigut molt bon pilot, però alguna cosa havia passat. Sí, i ell el que vol és rescatar el seu honor a la batalla. Sí. Perquè el seu pare havia fet que el cognom Maverick havia quedat malmès i ell vol que tornar a una posició de lideratge. Mateixa estratègia seguida per Reagan per tancar la ferida de Vietnam i tornar a la primacia. És a dir, els nostres pares ho van fer malament, però nosaltres aquí ho farem bé, Vietnam va estar malament, oblidem-ho, tirem cap endavant. I hi ha molts més exemples, de fet, tinc exemples molt curiosos de pel·lícules altament conegudes, que si vols en parlem en el capítol següent. Perdó, proper, sí, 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 no, ens anem endavant. Doncs sí, això vol dir que seguim parlant del cinema dels anys 80. Seguirem. I relacionant el perquè del cinema dels 80 amb la política. La política de Reagan. La política de Reagan, que vol dir la política, bueno, el que movia el món, no, en realitat. Però això en veritat ara, perquè ens ha donat per parlar d'això, però podríem parlar del cinema dels 70 amb l'espanyol, per exemple. Amb tot això que va haver-hi de la transició, el cinema polític espanyol. També. Dir, cada país ha tingut el seu moment. O del cinema català dels 80, que també té la seva però història. Però pensàvem que estava més separat el que és la política i el cinema. Ha, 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 ha. No, saps? O sigui, tu dius una pel·lícula pagada pel govern. Però com és possible que un govern pagui una pel·lícula? Com? A través de què? Pa negre. Vale. No és tan lluny, eh? Però que clar, quan es comprem cap a casa no ens sembla tan fort, però passa contínuament. Va negre i moltes altres pel·lícules, eh? Va haver una pel·lícula catalana que es deia La ciutat cremada de l'any 79, així, en plena transició, on feia un repàs històric a la Catalunya del 1890, des de la Guerra de Cuba fins la Setmana Tràgica de 1914, que va estar pagada pel govern de Tarradellas, crec que era en aquell moment, o abans de Pujol, eh? Clar, cinema i política, si és que tothom ho sap, i això. Ai, bueno, que al final el que fa cinema li diu, mira, doncs m'és igual d'on vinguin els diners, no? Sí. Que pagues tu, doncs pagues tu. El que passa és que el que paga vol manar i vol reconduir, potser. O potser també de vegades és com una moda. I les modes aquestes dels yuppies, de pel·lícules com Armes de Mujer, Wall Street... Clar, tu saps que si fas un guió d'aquestes característiques podràs fer la pel·lícula. Llavors et fas venir teva la moda. I llavors li dones el teu punt de vista de la moda, però no deixa de ser una pel·lícula de la moda. Sí, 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 sí. I llavors tot és un peix que es mossega la cua. Déu-n'hi-do, tu. Ostres, com ens manipulen amb el cinema, ai, també. Sí. Ai, ens pensem que triem les pel·lícules que volem veure i ai, aquesta pel·lícula que xula és, ha connectat molt amb mi.
M'ha agradat molt, m'ha ensenyat moltes coses. Per això es diu la màgia del cinema. En veritat, és màgic, és el molt que ens manipula. I que ens deixem manipular. Per això va bé també de vegades també xerrar d'aquestes coses, parlar-ne i dir, compte, ojo. Sí, sí, ser-ne conscient. Ser conscient, que a la Cenicienta passen moltes coses, que a la Sirenita passen moltes coses. I ara espera que parlarem del rol de la dona en Indiana Jones i El retorn del Jedi. Ai, Déu meu, vale, bueno, la propera setmana, sí. Vinga, doncs, descanseu una setmana, païm tot això que ens ha explicat el professor Guillem Ieza, veieu alguna d'aquestes pel·lícules i fixeu-vos-hi més. Ah, mira, posem deures per la setmana que ve. Vinga, va. Hem de veure En busca l'arca perdida i L'imperi contraataca i El retorn del Jedi. Val. Teniu una setmana, us donarà temps. Sí. Teniu el cap de setmana per endavant. Doncs vinga, la propera setmana seguim parlant i descobrint històries increïbles amb el professor Guillem Ieza. Adeu. Gràcies, Guillem. Thank you.